La Fundació de TI som una entitat sense ànim de lucre, ubicada aquí al Parc Científic, que ens dediquem a promoure programes de donació i trasplantament d'òrgans arreu del món de forma sostenible i per a que siguin programes autosuficients. En concret, al Departament de Research Development aprofitem tot aquest coneixement que tenim en donació i trasplantament d'òrgans i teixits per a promoure projectes de recerca amb teixit humà. Nosaltres intentem vehicular en els projectes en els que treballem hospitals amb centres de recerca per a poder aprofitar el teixit humà. Estar al Parc Científic és un entorn immillorable a l'hora d'establir col·laboracions amb centres de recerca que puguen necessitar aquest tipus de teixits que nosaltres podem aconseguir dels hospitals o podem ajudar els centres de recerca a obtenir. Fa aproximadament 3 mesos vam començar un projecte en el que estem obtenint intestins humans descartats per a trasplantament, és a dir, un òrgan que es valora que no és útil per a trasplantament però que del donant s'han extret altres òrgans per a trasplantament, llavors aprofitem aquesta situació per a aquest teixit poder-lo extreure i aprofitar-lo per a ús en recerca. Aquests intestins s'envien a un centre de recerca, una CRO a Alemanya en aquest cas, que fa estudis sobre la funció de la barrera intestinal en malalties immunitàries. Crec que és un projecte interessant i últimament portem treballant en ell bastant a fons. Al final, obtenir, per exemple, el que et parlava, el de l'intestí, obtenir un intestí sencer, en fresc, i que pugui arribar a un centre de recerca en menys de 24 hores de temps d'isquèmia freda, que diem, és una cosa molt difícil, requereix que hi hagi personal que estigui 24 hores al dia pràcticament atent a que hi hagi un possible donant, anar a quiròfan pel processament el més aviat possible per a netejar el teixit i enviar-lo el abans possible també a l'investigador. Crec que aquest és el nostre tret diferencial, la bona comunicació que establim entre els hospitals i els investigadors i que nosaltres assistim durant tot el procés assegurant que la qualitat del teixit siga la màxima possible.